Minuts abans de les 8 del matí arribaven a l'Audiència Nacional els 8 detinguts a Catalunya pel cas Pretòria. Tot i no ser gens habitual, els mitjans de comunicació han pogut captar el moment en què els detinguts com Macià Alavedra o l'alcalde Bartomeu Muñoz baixaven emmanillats del furgó de la Guàrdia Civil, agafaven les seves pertinences i entraven després a les dependències judicials per la porta de darrere. Després de passar la nit a la presó de Soto del Real, els detinguts passaran avui una llarga jornada a l'audiència on seran interrogats pel jutge instructor del cas, Baltasar Garzón, que haurà d'aclarir la implicació de cada un en aquesta suposada trama de corrupció urbanística i blanqueig de diners i decidir al final del dia en quina situació processal queda cadascú. Està previst que comenci a declarar en primer lloc a partir de les 10 del matí l'empresari madrileny Manuel Carrillo, el novè detingut, i que seguidament ho facin per aquest ordre l'exdiputat del PSC Lluís García, l'exsecretari de Presidència Lluís Prenafeta, l'exconseller Macià Alavedra i l'alcalde Bartomeu Muñoz. Després ho faran la resta de càrrecs de l'Ajuntament de Santa Coloma i els empresaris de Proinosa i Espais.